amb mitjons desparellats, sempre era la primera a aixecar la mà, li costava molt parar. No la trobo, potser no existeix. Quan ho facis, les coses es veuran molt més clares. Molt especial. Mare, mare, l'he trobat! Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui us explicaré la màgia de la flor groga. M'acompanyeu? La Mariona era una nena plena de vida. Tenia els cabells rinxolats que semblaven ballar amb cada pas que feia i uns ulls marrons brillants, sempre a la recerca de la propera aventura. Era d'aquelles nenes que no es podien estar quietes ni un segon. Quan es llevava al matí, ja sortia corrents de l'habitació, amb mitjons desparellats i un somriure d'orella a orella, llesta per començar el dia. Li encantava descobrir coses noves, però la seva energia desbordant sovint la feia anar d'un costat a l'altre sense parar, deixant moltes coses a mitges. A classe, per exemple, sempre era la primera a aixecar la mà per respondre a les preguntes de la mestra, però a vegades no escoltava del tot i acabava dient alguna cosa que no tenia res a veure. Quan feien treballs manuals, començava a fer una figura en plastelina, però aviat se'n cansava i es posava a fer una altra cosa. I si alguna cosa no li sortia bé de seguida, es posava nerviosa i deixava de provar-ho. A casa era igual. Quan intentava ajudar la seva mare a cuinar, acabava amb la cuina plena de farina i amb més preguntes que respostes. Li costava molt parar, escoltar o concentrar-se en alguna cosa. Sempre tenia el cap ple d'idees i de vegades semblava que volgués fer-ho tot alhora, cosa que la feia sentir una mica perduda i frustrada. Un dia, després de córrer pel jardí fins que va quedar-se sense alè, la Mariona es va seure al costat de la seva mare. Mare, per què mai acabo res? Sempre em sembla que no ho faig bé o que no sé per on començar. La mare, que coneixia molt bé aquella energia desbordant de la seva filla, li va acariciar els cabells i li va somriure amb molta calma. Sabies que dins teu tens una força que et pot ajudar? Quan et sentis nerviosa o perduda, només cal que t'aturis i respiris. La Mariona va mirar la seva mare amb curiositat, una mica escèptica. «Com pot ajudar-me a respirar, mare?», va preguntar mentre girava per mirar el cel ple de núvols blancs que flotaven lentament. «Tanca els ulls, Mariona, i escolta'm bé. Posa una mà al pit i l'altra a la panxa. Ara inspira profundament pel nas. Deixa que l'aire ompli el teu pit i després la teva panxa. Així, molt bé. Ara expira lentament per la boca, com si bufessis una espelma. Fes-ho 3 vegades amb molta calma». La Mariona va provar-ho, seguint les instruccions de la seva mare. Al principi li va costar una mica, perquè no estava acostumada a parar-se ni un moment. Però després, al tercer intent, va notar que el seu cos s'afluixava, com si les presses i el neguit es desfessin una mica. Ara, mentre respires, imagina't que tens una flor groga aquí, al pit. Una flor preciosa amb pètals suaus com el vellut. Quan inspires, la flor s'obre i t'omple de vida. Quan expires, s'escampa la teva màgia per tot el cos. La Mariona va tancar els ulls amb força i va imaginar la flor groga, brillant com un cel d'estiu. Va respirar lentament, deixant que la flor s'obrís i es tanqués amb cada alè. I, per primera vegada, en molt de temps, va sentir com la seva ment s'asserenava. Això ho pots fer sempre que et sentis inquieta o perduda.
Quan trobis aquesta calma, serà més fàcil concentrar-te i veure les coses clares. Uns dies després, la Mariona i la seva mare van anar al bosc. La Mariona estava emocionada perquè havia sentit a parlar d'una flor blava, molt especial, que creixia només allà, amagada entre les fulles i les pedres. Era una flor màgica que només podien veure aquelles persones que tenien paciència i un cor tranquil. Mentre caminaven pel bosc, la Mariona corria amunt i avall, buscant entre els arbustos i sota els troncs caiguts. Però per molt que mirava no trobava res. Després d'una estona es va seure a terra amb un gest d'impaciència. No la trobo, potser no existeix. Mirava a la seva mare amb ulls plens de llàgrimes. La mare li va posar la mà a l'espatlla. Mariona, recorda la flor groga que tens dins del pit. Atura't, respira i deixa que el cor es calmi. Quan ho facis, les coses es veuran molt més clares. La Mariona va sentir, encara una mica dubtosa, però va decidir provar-ho. Es va seure còmodament sobre una pedra, va tancar els ulls i es va posar una mà al pit i l'altra a la panxa. Va respirar profundament, visualitzant la flor groga que s'obria i es trencava amb cada alè. Inspira i expira, deixant que la seva imaginació pintés la flor amb els colors més bonics que podia imaginar. Quan va obrir els ulls, el bosc semblava diferent. Els colors eren més vius i la llum del sol travessava les fulles amb una calidesa especial. Va mirar cap a la base d'un arbre vell i allà, entre les arrels, va veure una petita flor blava que brillava suaument. «Mare, mare, l'he trobat!» La seva mare es va apropar i li va acariciar els cabells. Ho veus, Mariona? Quan ens aturem i respirem, el món es torna molt més clar. Aquesta flor és una mica com la calma que has trobat dins teu. Sempre hi era, però necessitaves parar-te per poder-la veure. A partir d'aquell dia, la Mariona va aplicar el que havia après cada vegada que se sentia una mica impacient o nerviosa. Quan a classe no li sortia un problema de matemàtiques i sentia que s'estava frustrant, tancava els ulls, es posava una mà al pit i respirava profundament. S'imaginava la seva flor groga i de sobte tot semblava molt més fàcil. Quan jugava amb els amics i algú li deia alguna cosa que la feia enfadar, feia el mateix. En lloc de respondre ràpidament, respirava i deixava que la calma l'ajudés a pensar molt millor. A poc, els seus amics van començar a notar que la Mariona estava més tranquil·la i que era més fàcil jugar amb ella. Un dia, fins i tot, va ensenyar la seva tècnica de la flor groga a una de les seves companyes de classe, que estava molt nerviosa abans d'un examen. «Prova-ho», li va dir la Mariona amb un somriure. Tanca els ulls, posa una mà al pit i l'altra a la panxa. Imagina't una flor groga que s'obre i es tanca amb cada respiració. La seva amiga va fer-ho i després de l'examen li va dir que s'havia sentit molt més amb calma gràcies a ella. La Mariona va aprendre que la calma no era només una força que ens ajudava a sentir-nos millor, sinó una força poderosa, que ens permet veure el món d'una altra manera. Sempre que necessitava aquesta força, sabia que només havia de parar-se, respirar i connectar amb la flor groga. I ara et toca a tu. Si algun dia et sents nerviós o perdut, prova-ho. Posa una mà al pit
i l'altre a la panxa. Tanca els ulls i respira. Potser descobriràs que el món té una calma i una bellesa increïble. Només cal saber aturar-se per veure-ho. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!